El vi encara és el producte rei a l'hora d'acompanyar un àpat, però la cervesa es va obrint camí de mica en mica per deixar de ser exclusivament una beguda refrescant que només ajuda a passar millor la calor. Amb l'objectiu de reivindicar la cervesa com a beguda d'alta gastronomia, la revista Cupatges ha organitzat un tas que ha plegat els personatges més destacats de la nova cultura cervesera catalana, creadors de cerveses artesanes i mestres sommeliers. Els impulsors de la cervesa Keeg són Pep Noguer i Gerard Beck. El tret distintiu d'aquesta beguda tan especial és l'element principal de la seva composició, el fajol, un cereal molt apreciat a la Garrotxa. Aquest ingredient dona a la cervesa un gust dolcenc i farinós, mentre que el coriandre i la pela de taronja amarga la doten d'un contrapunt aromàtic. El fajol que té, que no tenen els cereals, no té gluten, com el blat de moro. Clar, però aquesta no, perquè porta malta d'ordi, civada i tot. Però el que té, que no té el blat de moro, és que el fajol té personalitat gustativa. A principis de l'any passat es va constituir a Sant Miquel de Balenyà la companyia cervesera del Montseny. Aquesta empresa ha volgut recuperar l'alta fermentació tot recordant la cervesa que feien els ibers i fer un producte al màxim de natural. El comitè va tastar la cervesa aromàtica més lúpuls i la cervesa blanca més blat. El mestre cerveser Pablo Vijande destaca la importància de fer servir un llúpol de qualitat. I per això dic que una de les parts més importants dintre de l'elaboració de la cervesa és l'ús del llúpol fresc o amb pèlets. Però, clar, que et facin una cervesa amb olis de llúpol o amb extractes de llúpol, això te la fa anar cap a baix. L'Àlex Pedró és el responsable de Llúpols i Llevats, l'empresa que fabrica i distribueix la cervesa Globs, que es presenta amb 6 varietats. L'Àlex innova constantment i adequa el producte al gust del client i al seu propi. Cada varietat de Globs requereix un procés productiu propi. Durant el mateix procés ja pot jugar amb diferents temperatures, diferents temps, però bàsicament el que influeix que sigui una cervesa diferent són els ingredients que fa servir. Si vols una cervesa negra, poses maltes d'ordi més torrades. Si vols una cervesa més amarga, poses més llúpol o un llúpol amb més alfa-àcids que li donen més amargor. I si vols cerveses d'alta fermentació o de baixa fermentació, canvies el llevat. La mel i el sucre són els ingredients més especials de la fórmula de la cervesa tarragonina Rosita, que s'elabora artesanalment des de fa poc més d'un any. El resultat és una cervesa fresca i aromatitzant, dolça en boca i amb un postgust amarg i elegant alhora. El seu creador explica les particularitats d'un tas de cerveses. Es valoren les propietats visuals, les característiques olfactives i les propietats organolèptiques gustatives del producte. Molt probablement el que diferiria una miqueta més és amb el tema de la textura o amb el tema de l'espuma que aconsegueix una cervesa. Pel demés, des d'un punt de vista visual, et pot donar idea de quin és el tipus de gra que s'ha utilitzat, quin tipus de torrat s'ha fet servir. Des d'un punt de vista visual pots també veure una miqueta la densitat, l'estructura, el volum que et pot arribar a donar la cervesa. Des d'un punt de vista olfactiu, pràcticament diferiria en dos grans grups, el que seria les cerveses més aviat maltoses o més aviat lupuloses, i a partir d'aquí gustativament exactament igual, no? És intentar donar nom als aromes que ens poden arribar a donar aquests dos productes, o bé el cereal o bé el lúpul. El principal productor del nostre país, DAM, també ha volgut experimentar amb el món de les cerveses artesanes i ha tret al mercat Estrella DAM Inèdit, un producte que compta amb l'aval de l'equip de sommeliers del restaurant El Bulli amb Juli Soler, David Seijas i Ferran Centelles al capdavant. Pep Noguer destaca el paper creixent de la cervesa en els àpats. Fins ara mai ens havíem pensat que una cervesa es podia igualar en el maridatge d'un vi i avui dia podem veure que hi ha cerveses que són fantàstiques i que mariden perfectament amb una carn, amb un peix, amb un fumat. Entre les grans empreses i els productors més artesans, el consumidor té cada vegada més a l'abast les cerveses més exclusives i té més opcions per escollir, perquè una cervesa no és exclusiva d'una calorosa tarda d'estiu.